Bona tarda a totes. Per les que sou d'aquí a Tarragona ja sabeu que és el Ball de Dames i Vells, però per les forasteres explicarem que és un petit entremès teatral que es fa al carrer, és popular i generalment sempre és interpretat per homes i generalment són les baralles entre uns vells casats amb unes dones joves. Però en el dia avui hem fet un ball especial, un mini ball especial que durarà molt poc i resulta que no hi ha vells. El matrimoni és de dues dames. Només em cal dir, atenció manifestants, escolteu quines proclames us recitem tot seguit en el nostre Ball de Dames. Sou bona persona? Escolteu lo meu pecat. Resulta que m'he casat amb aquells tros de bacona. Beneïda Santa Tecla, si no us dono molt de trasbals, digueu-me la penitència pel matrimoni entre iguals. Entre iguals, no. Tu ets més jaia. I estàs fet una beata. Se passa el dia resant, a fosques com una rata. Ai, jo que sóc jove i bonica i amb ganes de peix fresquet m'he juntat amb aquesta vella que ja té el bacallà sec. I a més està obsessionada en que això nostre és pecat. Però, xica, quin mal hi ha en fer els petons al forat? Ni petons ni pessigolles. Sempre estàs amb el mateix. Jo només vull companyia i ella baboixa pel peix. Si almenys reséssim juntes, unides en oració, entre novena i novena te bufaria un mugró. Millor bufa'm l'ull del cul, que hi tinc una moreneta. Però vigila si es belluga, que a la mínima això peta. Mare de Déu de l'Angúnia! Quin pecat he hagut de fer, per rebre tant de despreci d'aquesta mala muller. No ho has sentit, senyor alcalde? Com me falta la marrana? M'hauré de canviar de sexe per demostrar-li qui mana. Per què t'hi casaves, ruca? Ara fes-te la punyeta. No és pas que no t'ho vaig dir, que aquesta cagava dreta. Oh! Tu no parlis, Ball Station! Que també ets mig capellà. Això. Com s'entén un socialista que creu en el més enllà? Ja n'estic farta de romanços, de parelles reprimides, d'alcaldes que fan el ganso, de beats i pixapiles. Alto aquí, mala persona, que he sentit los teus pecats. Fot al camp de Tarragona, que no en volem de tarats. Ves-te'n a Reus, tortillera, que aquells no en tenen mai prou. Diu que fan la crema blanca perquè allí no tenen ous. I no et fot un parell d'hòsties perquè no vull enrenou. Mil gràcies, senyor arquebisbe. Sou un mosset bondadós. Quan tinguem la criatura, se dirà Jaumet, com vos. Tindreu un fill, dues dones? Sí! Això és una aberració! Vaig a dir-li al senyor alcalde perquè es foti a la presó. Doncs això és legal, mossèn, que ho va aprovar el Zapatero. Me cago en los socialistes! Menys un, lo ballesteros. Alcalde, en aquests manimatxos has de posar-hi un remei. O deixen les tijerites o les fem de l'Opus Dei. Poca cosa hi podem fer. Hi ha una llei que han presentat tots els grups, tret el PP, a favor de la igualtat. I si patiu homofòbia, sortiu amb el cul cagat. Si voleu, el que puc fer
és pintar els xotxos de color blau. I quan hi aparquin la llengua, els hi farem pagar la zona blava. Pel clau. En temps d'inquisició no hi havia desviades. Anem a buscar el sargento, que aqueix mal vol bastonades. Bienvenido, señor Carde. Arzobispo, qué ilusión. No estamos aquí de balde. ¿Qué tal estás, maricón? ¡Ay! Resulta que hay dos bolleras que allí en medio de la calle están practicando el sexo con todo lujo y detalle. Collons, això m'ho he perdut! Alcalde, no siguis brut. Se trata de que tú vayas y si te montan camorra Tú les hablas, les adviertes. y les metes casi porra. Pues eso va a ser difícil. Que ahora, en un santiamén, iba a marcharme a la mani. Que hoy el alliberament. No les hable de mi cambio. Yo nací como un chaval. Y aunque soy hijo del cuerpo, en mi cuerpo estaba mal. Y un día me dije, Blasque, libérate, ar natural. Así que empecé el proceso y me he vuelto transexual. ¡Viva el 28 de junio y la revolución sexual! Toca, parón!